La gran transformació del club de judo. Entrenament especial? Sí, no dèieu que us volíeu fer molt forts? Sí, però hem canviat d'opinió. No podríem fer-ho. Nosaltres som un 0 a l'esquerra. La veritat és que som molt febles i això no té remei. No t'avergonyeixes? Un noi de primer curs va ofendre el nostre club i per postres en Hanazono va anar a parar a l'hospital per culpa seva. El que ens va fer en Sudo? Sí, i molt. Va ser vergonyós, però... Però què hi podem fer? Moltes coses. Per començar, clavar-li una bona pallissa. El posarem en evidència i li demostrarem que els nois de l'escola són millors que ell. Ginger, però el problema és que no és veritat. No som els millors. Oh... No acabo d'entendre aquest canvi tan gran. Que t'ha passat alguna cosa? Abans tu no volies saber res del club de judo. Per què ens vols ajudar ara? Has tingut alguna enganxada amb en Sudo, oi que sí? T'ha fet... És fastigós i em vull la sang només de pensar que em va posar les mans a sobre. És imperdonable. Els seus tentacles han arribat fins a la Ginger. Així m'agrada que estigueu ben furiosos. L'heu de castigar. Oh, no! Nosaltres no podem fer-ho! Castiga'l tu mateixa, sisplau! No accepto cap excusa. Si hagués de fer un combat amb ell em moriria de fàstic. Què, esteu a punt? Ara començarem l'entrenament especial? Seré amable i comprensiva, Primer la gimnàstica d'escalfament. Fareu 100 vegades tota la llargada del dojo arrossegant-vos cap endavant i cap enrere tan de pressa com pugueu. Però si això jo ho faig cada dia. Què li sembla, senyor Inokuma? El club de judo de la Universitat de Saikai voldria comptar amb la Ginger Inokuma. Tots l'admirem profundament i desitgem que entri al nostre club. Serà una gran alegria, senyor Yutenji. La Ginger acceptarà encantada la seva proposta. De debò? Bé, de fet ja m'esperava una resposta positiva. Agafin més pastissets d'arròs i maduixes. Oh, no, gràcies. Ja n'he menjat 7. Ja en tinc prou, gràcies. No faci compliments, home. Mengi. Aquest és de plàtan. Gràcies, moltes gràcies. L'únic problema que hi ha per admetre la senyoreta Inokuma al club de judo de la nostra universitat és que no té currículum. Esclar, ho comprenc, però el combat de l'altre dia ja pot comptar com a pràctica, oi? Sí, va ser en aquell combat on vaig poder apreciar les seves qualitats com a judoka. Però per poder-la recomanar al comitè de la universitat hauria de tenir un historial de combats públics. Si no l'he entès malament, això significa que ha de guanyar el primer premi d'una competició pública. Sí, en qualsevol cas ens agradaria que participés en algun campionat. D'acord, però hauria de ser important. S'hauria de fer en un magnífic marc com, per exemple, el Budokan i en presència de la premsa i la televisió. Són les meves condicions. Magnífic! Per nosaltres no hi ha cap impediment. Així doncs, quedem entesos. Prengui un altre pastisset per celebrar aquesta notícia. Sou molt treballadors, estic molt contenta. Ai, Ginger, fas aquests exercicis cada dia? Sí, des que sóc petita. Si practiquem cada dia i mantenim aquest ritme, segur que derrotarem en Sudo a la primera. Sí, segur que ell ens guanya primer, deus voler dir, oi? Tinc una idea. A partir de demà ens entrenarem a primera hora del matí. Tothom aquí a les 6. No cal més d'hora. Què? Vinga, nois, amunt els cors! Ginger Inokuma, mentre tu perds el temps fent el pallasso al Japó, jo vaig perfeccionant la meva tècnica i la meva fortalesa. I seré 50 vegades millor que tu. No hi veig de cap ull pensant en el dia que et guanyaré. Entrenador Shinosuke! He pogut comprovar que el judo també és molt popular a França. Espero contribuir en el meu esforç personal als intercanvis culturals entre el Japó i França. Veig que les parisenques tenen molta empenta. Senyoreta Onami! Per fi la trobo! M'han dit que es fa un campionat de judo femení a París i que vostè hi podria participar.
Gràcies per avisar-me, Tokunaga. Disposar. Serà una bona oportunitat per veure els resultats del meu entrenament. Adeu, mare! On vas tan de pressa? Agafa el dinar. Ostres, me'l deixava! Filla, quines presses. No t'havia vist mai anar a l'escola amb tantes ganes. Em sorprens que hi ha alguna novetat. Doncs sí. Ginger! On fiques aquests dies que no vens a entrenar? Què has de fer que sigui més important que la teva preparació? Doncs és que prefereixo entrenar-me de bon matí a l'escola. Adeu! Fes bondat, Ginger! Sí. Per fi va entrenar-se per pròpia iniciativa. Vol perfeccionar les tècniques sense que jo la vegi per donar-me una sorpresa. Tinc una preciositat de neta. Doncs bé, jo prepararé aquesta competició sense dir-li res. Ho faré tot en secret. Ja veig l'expressió d'alegria de la teva cara. Ginger, estic molt content de tu. Sé que arribaràs molt lluny. Me n'he pogut escapar. On va? Entrenar-se de bon matí. A l'escola? Ginger, vols dedicar-te al judo seriosament? Tono! Una persona petita com tu no hauria de buscar mai d'engrapar l'adversari forçadament, sobretot quan el rival és corpulent. El que has de fer és aprofitar la força de l'altre. Sí, Ginger, entesos. Sí, va, un deixebarai, vinga! Sí. Molt bé, Kono! Bravo! Molt ben fet, Kono. Ha estat un cop de sort. Diantre, tornem-hi! Entesos. Lluiteu, lluiteu, molt bé! És una llàstima que estigui perdent el temps així, entrenant aquests 4 ganduls. No crec que el club de judo de l'Institut Musashiyama s'hagués entrenat mai ningú tan seriosament. Que escrius una carta, Ginger. Sí, de desafiament. De desafiament? No t'entenc. Sí, però no sé què posar-hi. Deixa-me-la veure. No! A veure? És igual. Benvolgut, Sudo. Potser aquesta carta et sorprendrà una mica, però te l'havia d'escriure. Parlaré clar. Voldria que vinguessis al dojo després de classe. Sisplau, vine, t'esperaré, Ginger. Una carta que llença un repte hauria de ser més forta. Sí, però em costa molt, no sé com fer-la. Està molt bé. Sí, potser tens raó, el capdavall hi diu el que ha de dir. No ho sé pas. Està prou bé, és un text simpàtic. Sí, potser sí, a mi ja m'està bé. Ja està fet. Ara li has de fer arribar. Aquest professor s'enrotlla com una persiana. Què? Visca! Una carta d'amor de la Ginger! Sóc un home de sort! T'estimo, Ginger! És la primera vegada en ma vida que em sento així. Farem un Tateshi Hogatame molt divertit. Ho esperava amb emoció. Oh, Ginger! Ginger, estimada! Jo que em pensava que eres inabastable com les estrelles de la televisió, però jo he arribat a tu i bastant de pressa. Trobo que quedar en un dojo de judo no és gaire elegant, però tampoc no passa res. Fa per tu. Nosaltres dos farem grans coses, com per exemple un meravellós Tateshi Hogatame, i els nostres cossos aniran amunt i avall. Ginger serà la cosa més meravellosa del món. Ginger! Què vol dir això? Vinga, posa't aquest uniforme de seguida. M'has fet arribar una carta d'amor i ara vols que em posi això? Què? Una carta d'amor? Però què t'empatolles tu? Ara farem un combat. Aquests nois són uns grans judoques i et donaran una bona lliçó. Hola. Calla, em sembla que no l'hem de saludar pas un enemic que hem desafiat. Aleshores la teva carta era un repte? És això el que em vols dir? De fet, és una idea genial. Hauràs de lluitar per tot el que vas fer el meu amic Hanazono, per ser ofensiu amb les persones més avançades que tu i per tocar-me el cul. T'hauràs de disculpar per totes aquestes ofenses, per cada una. T'hauràs de disculpar per cada una. Sudo, no podràs anar mai darrere de la Ginger. No t'ho permetrem. Mai de la vida! Caram, nois, veig que em pinteu com si fos l'encarnació del dimoni. Entesos? Si aquesta colla de raves em guanya, faré tot el que vulgueu, encara que sigui donar 10 voltes a la pista d'atletisme nu.
Ves al vestuari ara mateix! No em vols veure? Ets un porc! Què? La Ginger ha raptat en Sudo per mi? Oh, per mi! Ginger! Aleshores era per això que entrenava tant aquests nois, per venjar-se d'en Sudo. M'ho hauria d'haver pensat. És increïble el treball que està fent amb aquests nois. Per ella mateixa no ho hauria fet mai. Hola, senyor Tot l'Esport. Senyor Inokuma! Veig que encara continueu ficant el nas per tot arreu com les fures, oi, nois? No ens parli així, senyor Inokuma. Nosaltres som periodistes i aquesta és la nostra feina. I vostè què hi fa aquí? He vingut a veure com li va a la meva neta ara que s'ha posat a practicar el judo ella sola. Aleshores, vostè també ha vingut aquí a tafanejar. Jo no sóc cap fura. En fi, em sembla que quedarà ben desenganyat. A punt? Prepareu-vos per començar. Per mi endavant, però si guanyo aquests pagerols de pa sucat amb oli, tu, Ginger, hauràs de sortir amb mi. Ja estàs d'acord? Què? Amb tu? Entesos, però no crec pas que arribi mai aquest dia. No, pesa massa. Puc perdre el combat, Ginger. No ho acceptis, sisplau. Sí que pots, t'has fet molt fort. Recorda tot el que has après als entrenaments i guanyaràs. Però és impossible. Jo no he guanyat mai ningú. L'única cosa que feia era ensenyar aquests barrecs que no serveixen per res. Això sembla. Ets un irresponsable, no tens prou experiència. Per ensenyar t'has d'esperar 30 anys. Comenceu! Vine aquí, covard! No te l'escapis! Què faig? Aviat podré sortir amb la Ginger! Què faig? Si perdo, haurà de sortir amb aquest monstre! Què faig? Ginger! Ho he practicat molt. Segur que ho sé fer. Segur que Empeny sí. amb la mà dreta. Estira l'esquerra cap endarrere. No vacilis. Amb decisió. Ho saps fer. No he guanyat! L'ha guanyat un punt complet. Visca! Visca! He guanyat. Per primera vegada en ma vida. Que no! Ginger, ho has vist? He guanyat, he guanyat. Si has guanyat, et felicito. Visca! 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 No n'hi ha per tant. M'ho he pres massa amb calma. El següent el guanyaré jo. A qui li toca? Quan el rival vagi cap a l'esquerra, jo faig un pas amb el peu esquerre per seguir el dret i després faig força amb el braç. Ah, què murmures, nano? Seria... Quan el rival vagi cap a l'esquerra. Fes força contra els seus dos peus alhora i fes-lo caure de cop. Un punt complet. Visca! Ja n'hi ha prou. No s'ha de perdre el temps amb banalitats. Vaig a buscar la Ginger i me l'emporto a casa ara mateix. Encara no. Oh, deixa'm si no vols anar a l'hospital. Takeyama, has estat fantàstic. Senyor Inokuma, miri quina expressió més intensa irradia la seva cara. Segur que no li havia vist mai. I què? Això no vol dir res. Avui la Ginger és feliç. El judo l'apassiona per primera vegada. Fes força. Pinça el peu dret del teu contrincant. Amb el taló esquerre dibuixant un angle de 90 graus i com un martell un cop ben fort. No pot ser, és increïble! Yasui, vinga, ets l'últim. Ves a sac, noi. Estira el colze esquerre cap endarrere. Empeny cap a baix i cap a l'esquerra l'espatlla del teu rival. Prem-li el peu esquerre i empeny amb el dors del genoll amb tot el teu pes. Oia! Oh, Chigari, un punt complet! Hem guanyat! Visca! Hem guanyat tots els combats, tots! És la primera vegada que guanyem. Gràcies a la Ginger. Sí, gràcies a la Ginger. El mèrit és vostre per tots els esforços d'aquesta setmana. Ho heu fet molt bé, de veritat. Ginger!
Què passa? Sou una trepa de gent melodramàtica i tu una doneta de res! Ja veuràs com et tiro a terra en 2 segons! Un home com jo sempre, sempre guanya! Sempre guanya! Ostres! Quina força! Ginger! Quan pararàs de jugar amb aquests ineptes? A tu t'espera un gran combat. Ves cap a casa de seguida si no vols que m'enfadi. Per què, avi? Però, senyor Inokuma, què diu? La Ginger participarà en una gran competició molt aviat. Serà la campiona dels judokas japonesos. No tindrà rival. Què? Jo la campiona? Qui ho ha dit i quan? Ho he dit jo fa un parell de dies. No decideixis aquestes coses per mi. Això és molt important, Ginger. Es tracta del teu futur. D'aquesta manera, t'admetran a la Universitat de Saikai al seu club de judo i guanyaràs la medalla d'or als Jocs Olímpics i el Premi Nacional d'Honor. Què es pot desitjar més en la vida? Què? Sents, Matsuda? Quina llàstima, l'article de portada de demà ja s'ha decidit. Què? Ai! Aquest cop espero que et prenguis el combat seriosament. Escolta'm, Ginger, no deixis escapar aquesta meravellosa oportunitat per la teva vida. Que no veus que si continues fent el beneit amb aquests imbècils, la teva tècnica se'n ressentirà? Aquests imbècils? Avi, fes el favor de no insultar-los. Aquests nois practiquen el judo amb una gran dedicació. Oi que sí, nois? Ah! Oh! Ah! A reveure, nois. Avi! El senyor Inokuma ens ha dit imbècils. Doncs sí, però això no pot quedar així. Aquesta setmana ens hi hem escarrassat molt i avui hem guanyat. No pot ser. Ai, per una persona tan forta com ella devem ser insignificants com puces. Fins ara jo estava tan satisfet i orgullós del meu judo. Però la Ginger m'ha tirat a terra com si res. No pot ser. Com pot ser tan bona judo que no ho puc suportar? Espera't, avi, espera't! No Sisplau, vull avi! sentir ni una paraula. Ah! Què t'ha agafat tot d'una? Demaneu a la Ginger que sigui la nostra entrenadora. Però, en realitat, vosaltres la necessiteu més que jo. Aquest combat ha posat al descobert la vostra feblesa. La nostra feblesa? Té raó, si practiquem ens podem fer més forts. Necessitem la Ginger perquè ens entreni. No m'hauria pensat mai que guanyar et satisfés tant. Sí, si ella ens ensenya judo, potser guanyarem un parell de competicions petites i tot. No m'ho crec, és com un somni meravellós. Us acontenteu amb poca cosa. Jo vull el primer premi del campionat nacional. El primer premi? Estic segur que ens dirà que sí. La Ginger serà la nostra entrenadora. Estàs segur d'això que dius, Sudo? La Ginger es prepara per un combat molt disputat. Si vacilem d'aquesta manera, ens continuaran dient imbècils. S'ha acabat de ser cagadubtes. I si jo li demano, aleshores estic segur que em diu que sí. Para de dir bajanada, Sudo. És molt egoista. Que no us voleu fer forts, vosaltres? Sí, és clar que sí, però... Ginger, He vingut a disculpar-me pel comportament del meu avi. No és gaire educat, però té un gran cor. Bé, potser no, però em sap molt greu. Ah! Ginger! Però... Anirem directament a guanyar el Premi Nacional d'Honor. A partir d'avui entrenarem més fort que mai. Si fas tot el que jo et digui, segur que seràs la millor del Japó o fins i tot la millor del món. Ja ho veuràs tu. Oh, sí, segur que sí, la més feliç del món. No! Mira que sóc vella i encara m'atrauen els homes. No fa per una dona gran com jo, però no me'n puc estar. Ginger, on ha fugit? Ginger! Ginger! Què? I voleu que sigui la vostra entrenadora de judo? Sí! Ho veus? Diu que no ho vol ser. No, no pot ser. La Ginger té aviat un combat molt important. Espereu un moment, nois, no hi penso participar. Perfecte! Aleshores ja no hi ha cap problema. Ginger, ho faries per nosaltres? Sí que és la nostra entrenadora. Molt satisfeta.
Quin espectacle més depriment. D'això no se'n pot dir ni judo. Jo us ensenyaré què és el judo de veritat. Podem començar, senyoreta campiona del combat de judo descafeinat. La senyoreta Sayaka ha vingut directament del Japó per lluitar amb vostè, mademoiselle. Ella és una gran campiona japonesa. Tokunaga, vols fer el favor d'afanyar-te? Sí, en resum, Tokunaga! Sí, bé, vaja, ella és... Què? Genial, Sayaka. Escolteu-me, amics francesos. Aquesta és una petita demostració del veritable judo femení del Japó. Hi estàs d'acord, Gingerino Kuma? La propera campiona del Japó seré jo. Sisplau, vinga! Sisplau! Ginger! Pensa en el teu combat!